de juny de 2007, al Teatre Can Rajoler de Parets del Vallès es va celebrar amb la presència de 180 persones l'acte de presentació d'una nova edició del Critèrium Volta al Vallès, la 27a. Un acte presidit pel cap d'esports de la Diputació de Barcelona, Jordi Cabero, acompanyat per l'alcalde de Parets, Joan Seguer, i representants dels ajuntaments de Mollet i Montcada, més el president de la Federació Catalana de Ciclisme, Alfons Molís, i Joan Navarra, president del Club Ciclista Montcada. A més, varen assistir Rubén Peris per la Volta a Catalunya i Joaquim Sabater per l'Escalada Montjuïc. En nom de les autoritats presents i del Club Ciclista Montcada i l'Associació Ciclista Parets, us donem la benvinguda a aquesta presentació. Durant l'acte es van presentar els recorreguts de les etapes del Critèrium, es va dur a terme la presentació dels equips participants, es va realitzar el sorteig de dorsals pels corredors participants, igual que la presentació en públic del mallot del Gran Premi Diputació de Barcelona, xarxa de municipis. També es varen presentar la resta de mallots com són els de les metes volants patrocinat per Casa Masferrer, Massi, el del Premi de la Muntanya patrocinat per Honda Germán Motors, el de la regularitat patrocinat per Masia de Reixac i el del cadet de primer any patrocinat per l'empresa Ciro Sports Inverse. Al finalitzar l'acte de presentació de la 27a Critèrium Volta al Vallès, es va procedir a un refrigeri per tots els assistents. Una contrarrellotge de poc menys de 4 quilòmetres, molt plana, però també molt tècnica, per les rodalies de Parets del Vallès. Va inaugurar la 27a edició del Critèrium Volta al Vallès, la principal cita del ciclisme cadet arreu de l'Estat. Quan parlem de la Volta al Vallès ho fem d'una cursa de llarg recorregut amb 27 edicions d'història, fruit de la col·laboració de l'Associació Ciclista Parets i Club Ciclista Montcada. A les seves espatlles figura un ampli palmarès que inclou noms com el guanyador de la Vuelta a Espanya de 1991, Melcior Mauri, o el sotscampió olímpic i del món de ciclisme en pista, José Antonio Escuredo. Assenyalar també que les dues primeres etapes d'aquesta Volta al Vallès anomenen també els nous campions de Catalunya de ciclista en tàndem. A Parets es disputava el títol de contrarrellotge amb una inscripció de 12 tàndem per part d'Once Catalunya i en el circuit de Polinyà, després de dues voltes, el títol de ruta amb 13 participants comptant els mixtes i femenins. L'edició d'enguany va arrencar amb un pilot de luxe amb 97 corredors a la carretera. A la sortida de Parets del Vallès es van presentar Penya Ciclista Niquis, Club Ciclista Sant Boi, Club Ciclista Palafrugell, Club Ciclista Can Anglada, Bici Sprint, Club Ciclista Cunit, Club Ciclista Lluro i la selecció catalana femenina, més el xirrindulari AEL, Club Ciclista Cepaleco, Club Ciclista Pollença, la selecció de Castella-La Manxa i 13 tàndems d'Once Catalunya. Destacar la presència d'11 corredores catalanes dirigides pels tècnics Estela Peris i Joan Medina. Sota la seva supervisió van competir les cadets Judit Muñoz, Goretti Font, Aina Salaric, Esther Fernández, Bianca Martín i Zulema Beltrán, més les juvenils Arantxa Garcia, Cristina Aznar, Alba Díez, Sara Marcos i Delfina Casanova. En definitiva, un pilot que representava gran part del mapa català de la pedrera ciclista amb representació de Badalona, Cunit, Sant Boi, Palafrugell, Mataró i Terrassa, junt a corredors de Castella-La Manxa, Balears i València. En el plànol competitiu, gran paper dels ciclistes vinguts de Castella-La Manxa. Els seus representants van signar la millor actuació col·lectiva amb 6 ciclistes entre els 10 millors i la victòria final a la crono. Pedro García fou el més ràpid amb un temps de 4 minuts 35 segons, 6 menys que el seu company Manuel Algaba i 7 menys que el valencià Salvador González, el millor cadet de primer any d'una jornada que no fou gaire propícia pels ciclistes catalans. El millor dels nostres representants fou el corredor de Sarfa de Palafrugell Antonio Pedrero en la 14a posició a 19 segons dels més ràpids.
En la selecció catalana de noies, la millor classificada fou Zulema Beltrán a menys d'un minut del guanyador. Una prova com aquesta dona força, dona valors al ciclisme i sobretot el que està fent és potenciar els valors de l'esport amb un esport com és el ciclisme que requereix molt de sacrifici. Paral·lelament, es va posar en joc els títols contrarrellotge pels tàndems catalans. En aquesta competició va guanyar la parella formada per David Blanco i Jaume Morales davant Miguel Ángel Blancar i Alberto Ramiro i Jaume Bajo i Ramon Roig. Això pel que respecta a la categoria masculina, perquè en l'apartat mixta va guanyar Minerva González i Pedro Pulido davant Gabriela Nicolai i Diego Loritra, i María Ángeles López i Miguel Gallardo. Felicitar, com no, els participants, aquests equips de fora de Catalunya i, com no, els catalans que ens acompanyen en aquestes 4 jornades de ciclisme i bueno, desitjar a tots que tinguin una molt bona volta al Vallès i que guanyi el millor, res més. Per davant, 4 etapes repartides en 2 caps de setmana. Polinyà és la seu de la segona jornada amb un recorregut de 56 quilòmetres després de donar 3 voltes a un circuit. La tercera etapa serà el proper dissabte 23 de juny amb sortida i arribada a Mollet del Vallès de 53 quilòmetres. La jornada final i cloenda serà el dia de Sant Joan a Montcada i Reixac, un recorregut de 60 quilòmetres. La segona etapa del Critèrium Volta al Vallès donava part a la cursa en línia d'aquesta important cita pel pilot nacional de cadets. El sol i la calor típica del mes de juny per a aquests paratges es donaven cita a la sortida de Polinyà a partir de les 10 hores del matí. Els moments previs a la sortida són els idonis per programar per part dels equips la tàctica a seguir. La presència d'un alt puntuable per la muntanya i la seva especial condició, per ser pujat fins 3 cops, obria, i molt, les variants tàctiques. Seguidament, els àrbitres explicaven als directors d'equip les particularitats de la jornada. La sortida es feia esglaonada. Primer amb els tàndems, que disputaven en 2 voltes el seu campionat de Catalunya, i 4 minuts després amb els cadets. Comença aquesta segona etapa de la Volta Ciclista al Vallès Gran Premi Diputació de Barcelona. Amb sortida i arribada a Polinyà, la competició vallesana afrontava una complicada jornada disputada en un circuit de 18,6 quilòmetres a cobrir 3 cops i amb l'Alt de Pedrasanta com principal filtre de la jornada. Pel mig restava també el pas pel Santuari de la Salut i la urbanització Serra Maurina. A la cursa de tàndems prenien la sortida fins 9 parelles. La seva cursa, molt més curta, va resultar més intensa que l'etapa dels cadets. Ja de sortida, els tàndems, formats per Iván Manrique i Carlos Delgado i Miguel Ángel Blancar i Albert Ramiro, prenien uns metres d'avantatge que ja no perdrien fins al final. Darrere seu, els despenjats de la cursa de tàndems començaven a ser caçats pel grup de cadets que disputava la segona etapa de la Volta al Vallès, just quan es complia el primer pas per meta. Ja a la segona volta començaven a poc les hostilitats. Ho intenta primer de tot Edgar Romero, sense massa sort. Al grup també circulaven algunes de les noies de la selecció catalana, dirigida pels tècnics Estela Peris i Joan Medina, dins del seu programa de preparació per les grans cites del calendari femení, que properament començaran amb els campionats d'Espanya. En la segona de les pujades a l'alt del Pedrasanta es destacava el corredor del Pollença, Lautaro Favasuli, amb la suficient empenta com per coronar en primera posició i assegurar-se els punts del Gran Premi de la Muntanya. Paral·lelament al davant, una avaria privava a la parella Blanca-Ramiro disputar el triomf del Campionat de Catalunya. El primer tàndem del dia, el d'Iván Manrique i Carlos Delgado, prenia els metres suficients per celebrar sense estressos la seva victòria i nou títol regional. El nivell de la parella campiona de Catalunya de tàndems quedava contrastat pel fet que van arribar a meta en solitari sense ser atrapats pel pilot de cadets.
amb la cursa totalment trencada, amb un petit grup de 4 noies al capdavant, format per Sara Marcos, Arantxa García, Alba Díez i Bianca Martín. La prova afrontava la darrera volta. Vale, ¿dónde está la gente cómoda? Vale. Y lo demás os resguardáis. Serien dos corredors del Lluro de Mataró, Dani Pérez i Andrea Esteran, els primers en efectuar moviments d'importància en la volta definitiva. Al descens de la Salut, el grupet femení seria capturat. Els nervis i la tensió s'apoderaven del pilot amb constants moviments al cap de cursa, com el de David Ales de la Quisquilla Can Anglada. El seu atac permetia trencar el grup i formar un primer tall format per Antonio Pedrero del Sarpa de Palafrugell, Joaquim Bru del Cunit i Pedro García, un manxec de gran qualitat que un dia després d'imposar-se a la crono inicial va repetir victòria a la primera etapa en línia un cop el pilot s'havia tornat a reagrupar-se. García fou el més ràpid davant dels seus companys d'equip, Jesús Alberto Rubio i Manuel Algaba. Definitivament, aquesta és la volta de la selecció de Castella-La Manxa. El millor català fou un dels protagonistes al darrer tram de cursa, el ciclista del Cunit, Joaquim Bru. Ya llevo 3 años de venir aquí, la organización se porta muy bien con nosotros, a pesar de que yo estoy ahora, tengo 14 preseleccionados, estoy saliendo con la selección con vistas hacia el Campeonato de España y la verdad es que he decidido venir aquí a Barcelona porque la organización se porta muy bien con nosotros. En el capítol femení, la guanyadora de l'etapa fou la cadet de primer any Bianca Martín, qui ja a la crono inicial es va classificar segona. El Critèrium Volta Ciclista al Vallès continuarà el proper cap de setmana amb les jornades de Mollet del Vallès i la final a Montcada i Reixac el dia de Sant Joan. El segon i definitiu cap de setmana del Critèrium Volta al Vallès d'enguany afrontava una doble jornada els dies de Revetlla i Diada de Sant Joan, ideals per decidir el nom del nou guanyador de la cursa vallesana. Moment abans de la sortida, un acte protocolari tenia lloc en la línia de sortida. El president del Club Ciclista Mollet, Toribio Muga, aprofitava el moment cabdal que suposa la volta al Vallès per la zona per donar a l'alcalde de la població, Josep Monràs, una placa en agraïment per l'ajut d'aquesta localitat al ciclisme. La sortida oficial després d'un tram neutralitzat tenia lloc enfront de la nau d'Inverse, popular marca de roba ciclista que figurava entre els patrocinadors d'aquest Critèrium. La tercera jornada era un traçat amb sortida i arribada a Mollet del Vallès que passava per les localitats de Lliçà de Vall, Lliçà d'Amunt, la pujada a Sant Feliu de Codines, Polinyà i Santa Perpètua de la Moguda, abans d'arribar al punt d'origen. Després de les dues primeres jornades, la crona de Parets i la cursa de Polinyà, els manxecs Pedro García i Manuel Algaba manaven a la general amb el valencià Salvador González en tercera posició, però només a 7 segons del liderat. De fet, la igualtat era una de les tòniques que es detectaven a la classificació general i la millor prova la trobàvem en el fet de que els 30 millor classificats es movien en menys d'1 minut. Si la sortida del pilot masculí de cadets estava situada al quilòmetre 0, l'inici de les noies s'ubicava uns 10 quilòmetres més avant, més o menys a Santa Eulàlia de Ronçana. El pilot femení format fa una setmana per la selecció catalana que properament correrà la Volta a Albacete i els campionats d'Espanya a finals de juliol. S'afegia la corredora del Pollença Catalina Ramis, una simpàtica cadet que va mostrar grans habilitats. El primer tram de cursa fins la base de la pujada a Sant Feliu de Codines no va oferir cap sorpresa ni moviment d'importància.
Ja a l'altura de Bigues, el pilot integrava el grup de la cursa de fèmines. Un cop la pujada era ja un fet, el ritme s'accelerava exponencialment al front de la cursa. El grup aguantaven amb gran sacrifici les noies Arantxa Garcia, Cristina Aznar i la mallorquina Catalina Ramis. A meitat de port el ritme era tal que el pilot començava a trencar-se definitivament, amb alguns atacs com els d'Antonio Pedrero del Sarfa. D'aquest primer grup d'escapats per al pas del Premi de Muntanya es destacava el mallorquí Lautaro Favasoli per emportar-se els punts i assegurar el seu liderat davant el manxec Patricio García i el valencià Rubén Pellegrí. Un cop superat el port, el tall bo ja s'havia format. Un grup d'uns 20 corredors es situava en primer terme amb la totalitat de noms importants de la cursa. Darrere d'ells, la selecció era tal que la cursa es convertia en una successió de grupets de 5 unitats com a màxim. Antonio Pedrero tornava a intentar-ho al pas per Caldes de Montbui, però sense fortuna. Seguidament, es produïa el reagrupament de 15 unitats per darrere que atraparien el pilot capdavanter a l'altura de Sentmenat. Format un bon grup cap de carrera, seria un repatxó abans d'arribar a Polinyà, on es faria el darrer intent de consideració per part novament de Lautaro Favasoli, just abans de la meta volant, on passaria primer el seu company, el pollense Joan Carlos Riutor, davant Jesús Ángel Rubio i Francesc Zurita. Marcos Una, Daniel Guasch, Adrià Pujol, Javier Martí i Salvador González, entre d'altres. Eren els darrers en provar-ho abans d'arribar a l'esprint final de Mollet, on el Ael Chirrindú, valencià, feia ple amb Francisco Martínez, Salvador González i Daniel Guasch en les 3 primeres posicions. Desè, el líder, Pedro García, mantenia sense majors complicacions el seu estimat mallot morat que distingeix el millor de la general. Aquesta no sofria gaires canvis en la seva primera meitat, amb García primer amb 7 segons sobre el seu company Algaba i un més sobre el segon classificat a Mollet, Salvador González. Per altra banda, el millor cadet de primer any de la cursa. La mallorquina Catalina Ramis era la millor noia del dia davant Arantxa Garcia. Estem molt satisfets d'haver acollit aquesta volta ciclista del Vallès aquí a Mollet, en el Memorial Antoni Fortuny, perquè suposa una vegada més l'aposta del nostre municipi per al ciclisme, per l'esport. El objetivo es ganar, o sea, que ganar la vuelta ya que estamos aquí, llevamos el líder de primera hora. Hoy vamos a tener muchos ataques, pero vamos a tratar de defender lo que tenemos. No ha ido muy bien la vuelta, pero vamos a intentar ganar la carrera, O bien al sprint o intentar romper el grupo como podamos. La Diada de Sant Joan era el dia escollit per tancar la 27a edició del Critérium Volta al Vallès, amb una etapa que tenia la sortida i arribada enfront del pavelló dedicat al ciutadà més il·lustre de Montcada i Reixac, Miquel Poblet. Prop de 100 corredors es disposaven a afrontar el darrer acte d'aquest Critérium Volta al Vallès, com dèiem, amb sortida i arribada a Montcada, sense cap port vàlid pel Premi de la Muntanya, però amb un accidentat traçat que visitava les localitats de Polinyà, Caldes de Montbui, Lliçà d'Amunt, Lliçà de Vall, Parets del Vallès i la Llagosta. Com les altres etapes, el quilometratge es situava entorn als 54 quilòmetres. Els primers moments de l'etapa servien perquè el magnífic equip que la selecció de Castella-La Manxa ha portat a Catalunya mantingués el control de la cursa fins la meta volant de Polinyà. Allà, al quilòmetre 11 de cursa, el líder sofria el primer ensurt del dia en forma de punxada.
Pedro García, punxat des de feia estona, havia de dissimular davant els rivals abans de prendre la bicicleta del seu company d'equip, Javier García, per poder continuar a cursa. Seria a Polinyà on arrencaren les noies de la selecció catalana dirigida per Estela Peris, junt a la mallorquina Catalina Ramis. A Sentmenat, les noies començaven a ser superades pel grup, i és que el ritme era de consideració. Un total de 25 corredors ja havien quedat sense opcions al pas pel quilòmetre 17. Superada la població de Caldes de Montbui, ho intenta Víctor Sánchez de la Quisquilla sense èxit. Un altre intent de fugir de la disciplina del grup es distanciava Andrea Esteran, de l'Iluro de Mataró, amb una renta que mai va passar del mig minut. Bianca Martín era en aquells moments l'única noia que aguantava el ser del grup després de veure com les seves companyes s'anaven despenjant. A la segona meta volant del dia, ubicada a Montmeló, Andrea Esteran mantenia una escassa diferència sobre un grup que comandava el líder i guanyador final de la classificació de metes volants, el mallorquí Juan Carlos Riutort. Més de 3 quilòmetres. Un cop superada la llagosta en línia recta, viurien un accidentat sprint final per arribar a Montcada i Reixac. El valencià Rubén Pellegrí celebrava el seu triomf davant els catalans Joaquim Bru i Francesc Zurita, mentre a la part esquerra de la via varis corredors s'anaven al sol a més de 50 km per hora. Al produir-se dins del darrer quilòmetre, la caiguda no va influenciar en la general. Com cada any la Volta al Vallès ens dona aquesta experiència de veure treballar els joves, el jovent que s'està preparant pel dia de demà, poder ja passar a equips professionals i com veiem cada vegada hi ha més nivell, no? En el lliurament final de premis, destacar la presència dels portadors del mallot de líder amb Pedro García com guanyador final de la cursa, la selecció de Castella-La Manxa com millor equip, Juan Carlos Riutort, vencedor de les metes volants, Lautaro Favasuli, portador final de mallot de la muntanya, i Jesús Alberto Rubio, guanyador de la regularitat. Amb Pedro García pujaven al podi el seu company Manuel Algaba i Salvador González. També hi havia temps per reconèixer la tasca d'Arantxa García i Bianca Martín com millor juvenil i cadet d'aquesta volta. Bé, doncs és molt important que tinguem un reconeixement especial com aquesta volta, perquè l'esport del ciclisme mereix una promoció des de la base i per tant és molt important que categories com aquestes, cadets, tant masculins com femenins, tinguin l'oportunitat de gaudir d'aquests esdeveniments tan ben organitzats com hem gaudit durant aquests 4 dies amb la Volta al Vallès. Així, sota un sol de justícia en plena diada de Sant Joan, s'acomiadava una nova edició del Critèrium Volta al Vallès amb el desig de que futures edicions continuïn assenyalant els ciclistes que hauran de ser protagonistes en un futur no molt llunyà. L'any que ve, més.